Estem amb la Clara preparant el Masella Televisió d'avui i mentre ens preparem i estem juntes ens posem la mascareta. És només quan jo m'aparto d'ella i de tothom i estic lluny que per dirigir-me a vosaltres me la trec. I us demanem a tots i a totes que feu el mateix. Aquest any, quan arribo a pistes, a part de posar-me el gorro i les ulleres, abans de sortir del cotxe, la mascareta. A la cua dels remuntadors em poso la mascareta, deixo distància de seguretat amb els esquís i cap a la cua. Pujo a la cadira i continuo amb la mascareta. Quan entro al bar respecto les limitacions d'aforament i no em trec la mascareta. I és només en el moment de començar a baixar esquiant que si em molesta em puc treure la mascareta. Volem saber ara quin temps tindrem aquest cap de setmana. En parlem, si us sembla, amb la Gemma Puig, la nostra meteoròloga de confiança. Gemma, hola, com estàs? Què? Quin temps farà aquest cap de setmana? Hola, Anna, doncs mira, tindrem una miqueta de tot. Potser no tindrem aquests dies de molt sol, el que els agradi esquiar amb sol, però bona notícia perquè es podrà esquiar, perquè tindrem núvols, una miqueta de nuvolositat, potser fins i tot algun floc de neu i no tindrem vent. Per tant, de moment pinta bé. A veure, anem a fer-ho amb una miqueta més de detall. De cara a divendres tindrem aquest cel cada cop una mica més ennuvolat, com a molt podria caure alguna precipitació o res en forma de neu, perquè la cota neu estarà entre els 1.800 i 1.900 metres. Si ho acaba fent, serà poqueta cosa i gairebé cap a la tarda. De cara al cap de setmana, dissabte començaríem fins i tot amb alguna escletxa, és a dir, que dissabte al matí encara podem veure alguna ullada de sol. Després de la tarda, la nuvolositat anirà a més. És un front que arriba la nit de dissabte a diumenge, per tant no ens farà la guitza, però sí que portarà més núvols i la bona notícia és que farà baixar d'una banda la cota de neu, baixarà diumenge cap a aquests 1.600 metres i podria portar una mica de neu. I et demanem una cosa més, Gemma, a veure si ens ho pots avançar. Et sembla que tindrem un Nadal blanc? Ostres, això ja és una miqueta més arriscat. Mira, però tinc bones notícies, perquè amb mapes acabats, podríem dir, sortits del forn, perquè si m'ho haguessis preguntat ahir t'hauria dit que la temperatura tirava cap amunt, que això anava pujant, que no es veia gaire moviment, però almenys en mapes d'avui sembla que sí que pugen les temperatures ben bé fins al 23-24, però la bona notícia és que sembla que per Nadal tindrem un front una miqueta més actiu, baixarà la temperatura, baixarà la cota de neu fins i tot. Ara ja m'estic tirant a la piscina perquè queden molts dies. Podríem veure nevar el dia de Nadal, ja veurem, i a partir de Sant Esteve sembla que tindrem una tirada de temperatures baixes. Queden molts dies, Anna, això em permetràs que d'aquí uns dies ho torni a actualitzar, Sí, entenem que falten molts dies i que tot pot canviar, però a priori per nosaltres són molt bones notícies. Gemma, et desitgem que tinguis un molt bon inici de vacances de Nadal i ens veiem la setmana que ve. Doncs bon inici de les vacances de Nadal també per tots i avui ja m'he acompanyat d'aquest arbre de Nadal per anar fent una miqueta de boca. Fins la setmana que ve. I a tots vosaltres us desitgem que tingueu un molt bon inici de les vacances de Nadal i ens retrobem dijous que ve.